Ángela, trabajadora familiar en zona 3. Desde casa, envío a todo el personal de atención domiciliaria un fuerte abrazo, en especial a todo el equipo de Carmelo. Estáis haciendo un gran trabajo y esfuerzo. Mucha energía y, sobre todo, respirad fuerte y profundo. Pronto acabará todo. Ánimo, compañeros. Hasta pronto. Soc Francesc, treballador familiar del Gòtic. M'agradaria donar una veu de suport i d'ànims a tots els companys i companyes que estan allà al carrer, al peu del canó, donant la seva millor versió, fent el millor possible, amb ganes i amb alegria. I sobretot amb l'esperit de servei que tenim sempre. Hola, companyes. Soc la Sílvia, coordinadora tècnica de les Corts. Volia donar molts ànims i una forta abraçada a totes les companyes que esteu allà a peu de canó, allà a territori i cuidant dels nostres grans. No vull oblidar de totes les companyes que també esteu a casa, confinades o aïllades preventivament. I res, que sou l'hòstia, que gràcies per la gran feina que esteu fent i una abraçada ben forta, un petonet.